La Bíblia en les frases populars. En una cultura postmoderna, com ha influenciat la Bíblia en les nostres expressions? Hola, què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem, com sempre, contents. I és una cosa que insistim sempre dient que estem contents i és veritat. Ens agrada estar aquí, passar una estoneta, reflexionant, xerrant, petant la xerrada, i estem contents per això. Almenys jo estic content i m'agrada. Així que, si vosaltres i vostès estan contents i us agraden, benvinguts i passem l'estoneta junts reflexionant. Amb una persona que sap fer-nos reflexionar i que sap de les coses que diu, que és el pastor Dani Moreno. Què tal? Encantat, Jordi. Un plaer estar amb vosaltres. Benvingut també una altra vegada. Ell és teòleg, ha fet els seus estudis de teologia i, a més, és pastor i està treballant a l'àrea metropolitana de Barcelona. Coneix la gent, coneix la Bíblia, coneix la teologia i pensem que és la persona més adient que tenim a mà perquè ens expliqui aquestes coses. Avui ens portes una frase que m'ha cridat l'atenció. Tens més paciència que el sant Job. Clar. A veure, aquest Job, qui és i quina va ser la seva experiència i quina és la seva importància i com... Explica'ns una mica el context. Clar, parlarem de Job perquè el tema de la paciència, prou que el coneixem en aquest món que ens toca viure. És a dir, si ets pare, saps a què va el tema de la paciència. Si ets avi, si ets empresari, si ets treballador, el que tu vulguis. És a dir, la paciència tard o d'hora es posa a prova a les nostres vides. Llavors, la proposta d'avui és reflexionar qui és aquest personatge tan antic que diem Job, que està a la Bíblia i què ens pot aportar. És a dir, en el marc d'allò que estem dient, què ens podria aportar? Aquesta és la qüestió. De fet, el propi Jaume, ell ho menciona quan parla en la seva carta a Jaume. El capítol 5 de Jaume, versets del 9 en endavant, el menciona. Mireu el que diu. Diu: germans, no us queixeu els uns als altres perquè no hàgiu de ser judicats. Penseu que el jutge ja és a les portes. Com a model de paciència en els sofriments, preneu els profetes que van parlar en nom del Senyor. Mireu com proclamem feliços els qui es van mantenir ferms. Heu sentit parlar, i aquí és on ve, de la paciència de Job, i ja sabeu quin final li va concedir al Senyor, perquè el Senyor és misericordiós i benigne. És a dir, al Nou Testament apareix Job, que en l'Antic Testament és recollit en un dels llibres. I és esmentat com un model a seguir. Ah, exacte. Aquesta és la qüestió. I mireu, anem a ubicar-nos molt ràpidament. Jo us recomano que quan tingueu una estoneta us trobareu que el llibre de Job és un dels llibres sapiencials. Els trobareu justament abans del recull d'himnes, que són els salms, i justament allà us trobareu els 42 capítols del llibre de Job. Un llibre sumament interessant, molt antic, i hi ha qui parla de que probablement sigui el primer dels llibres bíblics que es van escriure. És a dir, quan es va fer la compilació dels llibres bíblics, quan es va fer el cànon, no es va voler deixar aquest llibre fora. Per què? Perquè el seu contingut és molt essencial. De què va el llibre de Job, si ho hagués de resumir en 2 minuts? Estem parlant de... va haver en el país d'Uz, molt llunyà, un home que es deia Job, un home que era perfecte, íntegre, que respectava Déu, que s'apartava del mal, que tenia fills i filles, els hi feia sacrificis als seus fills, etc. I ens hi trobem que, a la vegada que aquest escenari a la Terra s'està produint, el llibre va alternant escenaris al cel on trobem aquestes batalles que nosaltres a vegades no les veiem amb els nostres ulls, però no vol dir que no s'estiguin donant. Ja des del verset 6 del capítol 1 ens trobem que es presenten davant de Déu tots els fills de Déu, entre ells va vindre el propi Satanàs, i aquí és on ens trobem un diàleg, que aquesta forma d'escriure era molt pròpia de l'època, un diàleg entre Déu i Satanàs, on d'alguna forma Déu se sent molt feliç de la fidelitat del seu servent Job, i a la vegada Satanàs qüestiona aquesta fidelitat a la protecció, a les coses materials, etc, etc, etc. I allà és on Satanàs busca fer mal, allà és on Déu permet, i
I allà és on comencen les desgràcies. És molt difícil parlar de tot això, eh? Perquè aquí podrien començar a dir, però bueno, què m'estàs dient? Llavors què passa, que Déu permet el mal que no impedeix? Doncs potser sí. Hi han coses que se'ns escapen de les mans. Estem parlant d'un conflicte que és còsmic, que és macro, que el caràcter de Déu és allò que està qüestionat, i a partir d'aquí les criatures pateixen i han patit al llarg de tota la història. Però el llibre de Job m'ajuda a recordar que encara que hi ha coses que als nostres ulls sembla que se surten del sentit, hi ha un Déu al cel que controla tot. I no deixem de posar l'horitzó realment allà on realment l'hem de ficar, que és amb la segona vinguda, que és amb el judici de Déu, que és un judici per alliberació, i que estem parlant justament de rescat, en última instància. Jo va tindre paciència? Doncs deixa'm que t'ho digui així. Jo crec que no. És a dir, Job va arribar a parlar des del més profund del pou. I és complicat. És molt complicat. Job va arribar un moment en què va dir, escolta, maleeixo el dia que vaig néixer. Escolta, Senyor, quin sentit té aquesta vida, etc. Si teniu una estona, repasseu el llibre de Job. Us trobareu tres amics que van vindre al seu costat. Van estar una setmana, quan van veure la magnitud de quelcom que estava passant, van estar una setmana en silenci. I quan van parlar, no sé si t'ha passat alguna vegada, però a vegades intentem ajudar, però som massa limitats, o inclús som molt, doncs, torpes. Fem més nosa que una altra cosa. De vegades passa això, doncs ens trobem justament que els amics, en essència, hi van haver quatre amics, el quart era molt més jove. En essència, els amics li van dir, escolta, si t'ha passat això, és perquè alguna cosa hauràs fet. I el llibre de Job ens indica que no sempre és així. És a dir, hi ha vegades que ens passen coses i no té per què tindre una explicació. De vegades a la nostra vida hi ha causa-efecte, però no sempre és així. Però sí que, encara que no comprenguem les causes, Déu és confiable. És fàcil dir-ho, però quan la teva vida és posada a prova, quan estàs passant una malaltia greu, això és prou complexa, eh? Però al final l'última paraula la té Déu. Aquesta és la clau. I el final de la història, quin va ser? Doncs mira, el final de la història... Ai, és curiós, Jordi, això. És que a mi m'impressiona molt aquesta història, perquè t'ho he fixat, no? Job toca fons. Els amics dialoguen amb Job. Bueno, que sí, que tal, que qual, que cal... No tot el que diuen els amics és correcte, però amb tot es pot treure una lliçó pràctica. Fins i tot el quart amic parla. Era més jove, per respecte, no havia parlat fins al moment, i després parla. Intenten ajustar-se. El quart amic s'ajusta una mica més bé. Job, en tot moment, per exemple, al capítol 19, jo sé que el meu Redemptor viu i que al fi el trobaré. Al final el veuré. Aquesta és la qüestió. I arriba un moment, al capítol 38, on Déu en persona entra en escena, i és curiós perquè, fixa't, de vegades nosaltres li fem preguntes a Déu, però quan Déu parla, Déu fa moltes més preguntes a l'ésser humà. És una altra forma de dir, mira, aquest conflicte és massa complicat, no ho entendries, confia. I Job acaba el capítol 42 dient, escolta, Senyor, de vegades et pensava que et coneixia, però realment no et coneixo com t'hauria de conèixer. Em penedeixo. Acaba fent fins i tot sacrificis per al perdó dels seus amics i finalment és restaurat. Té més fills... Les seves filles eren les més maques de tota la regió en aquella època, etc. No? És a dir, al final, Job demostra una integritat i una confiança impressionants. Job es posa al costat de Déu. Mm-hmm. Doncs aquí està la paciència de Job, sí, no? Sí, havia sí, travessat sí. Tot un sot, tota una problemàtica, sí. Inclús no solament física, sinó existencial. Ah, exacte. I haver superat aquesta problemàtica, haver confiant precisament en la presència de Déu i en l'ajuda de Déu. Exacte, aquesta és la idea. El fet de dir, escolta, no tot ho puc entendre, però Déu està al control. Aquesta és la qüestió. Un Déu que convida fins i tot a dialogar.
No doncs, parem de fer-li preguntes. Doncs preguntem-li a Déu, que ell d'alguna manera ens respondrà i trobarem aquesta esperança, aquesta llum, aquest benestar, aquesta tranquil·litat, aquesta pau interior. Uh-huh. La paraula pau, tant que la busquem, tant que parlem, doncs la podem trobar. Amén. Molt bé, gràcies, Daniel, per la teva presència una altra vegada en aquest programa. T'esperem amb un altre perquè segueixis explicant-nos aquestes frases i els orígens bíblics d'aquestes frases. Gràcies també a tots vosaltres, a tots vostès. Ha estat un plaer. Soc en Jordi Abad. Us espero en el proper programa i ho faig amb molt de gust. En el proper programa seguirem fent noves i animadores descobertes bíbliques relacionades amb la nostra parla diària.